que luchar y eso es algo para empezar. Vida mentira, miente a la vida, pero a mí dime la verdad, ¿para qué me vas a engañar? El día empieza y trae claridad. ¡Hey! ¿Hoy que no esperabas tu rano de ahora? ¿Com m'has trobat? Del concurs de Nova York. Tenies raó, no els puc guanyar tots. Què t'ha passat a la cara? Vaig xocar contra el terra. Com? No em vull parlar. M'ensenyes el teu pis? Per què? Per veure'l. No és meu. De qui és? Què vols? Res, només t'he vingut a veure. Doncs ja m'has vist. Bé, mira, et dic la veritat. T'he hagut de deixar el meu pis i no em donen les claus del nou fins demà. O sigui que necessito un lloc per passar la nit. Tinc nòvia. Tens nòvia? On és la Gràcia? Enlloc. Segur que no li faràs que es quedi una amiga. Tu no ets amiga meva. Ni tan sols ens coneixem, te'n recordes? Mira, tio, si t'has de començar a fotre bord... Això, ara sóc bord. Ara que no et pago aletes de pollastre, ni bitllets, ni et deixo que et quedis a passar la nit. Que jo no t'he demanat res. No és culpa meva si et volies enrotllar amb mi. I tu amb mi? Jo amb tu? Sí. Els teus somnis. D'acord, et pots quedar. Gràcies, però no. Per què? Perquè si dic que sí, et pensaràs que m'agrades. Ja ho sé, que no. Però podem ser amics. Només amics.